Els alumnes de cinquè de primària de l'Escola Mestral de l'Hospitalet de l'Infant s'han sotmès aquest dimarts a la tarda al càsting per a participar en el programa Play que s'emet pel canal Super 3 de TV3. Play és un programa que pretén ajudar els nois i noies de sisè de primària d'entre 11 i 12 anys a millorar l'anglès. A cada programa competeixen dues escoles de diferents escoles de Catalunya. Cada escola interpreta dues cançons que prèviament han estat assajades a classe a partir d'un material audiovisual que el propi programa els envia. Els alumnes de l'Escola Mestral, després de fer el càsting, resten a l'espera de si els agafaran per anar a concursar o no. De totes formes, si els agafen, serà per a la pròxima temporada del programa, és a dir, pel curs vinent, quan faran sisè. Ens van trucar des del programa Play, és un concurs de TV3, i llavors on hi participen escoles de tota Catalunya, i ens van dir, amb alumnes de sisè, de sisè de primària. Llavors el que ens van dir, si estàvem disposats a participar, i en principi que ens fessin un càsting als alumnes per participar-hi. I nosaltres, doncs, amb els tutors i amb l'especialista d'anglès, els hi vaig proposar, els hi va semblar molt bé la idea, i això és el que anem a fer. De moment el càsting, veurem si se'ns selecciona com a escola, i llavors doncs, participarien els alumnes que ara fan cinquè, i que el setembre, que és quan comença la cinquena temporada del programa, i és quan hi participaríem nosaltres. Si els alumnes són seleccionats, hauran de preparar-se per tal de fer un bon paper en el concurs. Hem fet alguns exercicis que teníem a la pàgina web, però ha sigut bastant ràpid i de moment encara no. Si llavors estiguéssim seleccionats, ja ho faríem més endavant. És una mica l'aventura, ells faran, no sabem exactament què busquen, suposo que una mica de nivell d'anglès, amb quatre seleccionats, i llavors que tinguin una mica de ganes d'estar davant de la càmera i que no els hi faci vergonya i aquestes coses. En el càsting van haver de presentar-se davant d'una càmera, parlar en anglès, ballar o fer mímica. Only speak friends, two of us.